fer des de la Inclusió de Barcelona i en concret des de la Gerència de Serveis d'Educació, portem molts anys, una llarga experiència treballant en programes d'acompanyament a l'escolaritat i de transició a escola-treball. Aquests programes el que sempre han perseguit i el que persegueixen per nosaltres és millorar, intentar millorar els rendiments educatius, intentar millorar també les taxes d'èxit escolar i ajudar sobretot en les transicions educatives i en definitiva lluitar contra l'abandonament escolar prematur. Nosaltres som molt conscients de la Diputació, ja que treballem pels municipis i estem molt en contacte amb la realitat local, quina és la magnitud de l'abandonament en aquests moments. No? La pròpia Comissió Europea, a més, també les seves últimes recomanacions de política pública, doncs ha fet referència de manera clara a la necessitat d'articular sistemes que garanteixin orientació per la població, i a més ho ha fet establint tres principis bàsics que són el de la prevenció, la intervenció i la compensació. I aquests són, avui en dia, els objectius i els criteris que nosaltres estem perseguint. Intentem portar a terme programes que facin prevenció i que, per tant, facilitin l'èxit educatiu. Intentem portar a terme programes que intervinguin en les transicions i les facin més fàcils. Intentem, a més, atacar directament i intentar fer retornar el màxim de les unes possible al sistema educatiu. I, a més, considerem que hi ha tres actors claus en aquest procés, que són els que ajuden a donar cos a tot això. Per un costat, la família, per l'altre costat, l'escola i per l'altre costat, l'Ajuntament. Tres actors que nosaltres intentem coordinar sota el que estem dient una ciutat educadora, que és una ciutat que intenta, amb un govern local al capdavant, impulsar estratègies que els coordinin, impulsar estratègies que posin a la persona al centre del seu procés orientador i que ofereixin noves oportunitats que permetin a les persones construir escenaris de futur, trajectòries a llarg plaç que permetin al seu temps fer d'aquestes trajectòries individuals un projecte col·lectiu.